Efectivament, tal com deia el diputat Terrades, els dies del 18 al 21 d'octubre va haver aquells episodis de fortes pluges torrencials que van afectar els 27 municipis d'una manera important als 27 municipis de l'Ebre, que van ser pluges abundants i també intenses, i una mica la seqüència a grans trets és que aquell mateix mes d'octubre, un cop passat aquest episodi de gota freda, els municipis ja van enviar les memòries valorades dels danys i un mes després, al novembre del 18, la subdelegació del govern central a Tarragona ja comunicava als distints alcaldes afectats els imports que els corresponia a cada municipi i, a més, després ja feien una nota de premsa comunicant-ho. Posteriorment, és cert que es van transferir aquests diners, també és cert que aquests diners es van transferir 13 mesos després i si ja anem en aquest any, a febrer d'aquest any, ja hi ha una reunió a la delegació del Govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre en la qual se convoquen els alcaldes i se'ls diu que les quantitats que en el seu moment la subdelegació del Govern va anunciar serien diferents perquè aplicarien criteris diferents i també que aplicarien alguns criteris més restrictius. Això, clar, va crear una certa alarma entre els alcaldes i per això demanaven una reunió a tres bandes, entre els alcaldes afectats, la subdelegació del govern de Tarragona i la delegació del govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, precisament per això, per poder unificar criteris i mirar de flexibilitzar les condicions de la licitació per evitar que no es perguessin o no es poguessin aprofitar totes les ajudes. Malauradament, aquí aquesta reunió no va haver resposta i finalment, ja al mes de març, ja es va publicar al Diari Oficial de la Generalitat la resolució de presidència en els termes que ja s'havien anunciat. Per tant, aquí pensem que sí que és important remarcar que els municipis de les Terres de l'Ebre reivindiquen que es pugui modificar les condicions de l'atorgament de les subvencions per tal que aquests pobles se puguen acollir i puguen aprofitar la totalitat de les ajudes i se pugui fer aquesta reunió que se sol·licita a tres bandes entre la subdelegació del govern, la delegació del govern de la Generalitat i els alcaldes per poder aclarir aquests criteris i veure per què canvien aquests imports. En quant a criteris, se comentava que si l'autoconsum, és a dir, aquelles obres que d'urgència van fer utilitzant recursos propis, com brigada, etc., no entrarien o que els camins de terra no serien objecte de l'ajut i, per tant, mirar una mica d'uniformitzar i flexibilitzar aquests criteris i més tenint en compte la tipologia de municipis petits que tenim allí. Un mateix problema en una ciutat gran té una capacitat de resposta més gran perquè disposa de més recursos materials i humans per poder fer front, mentre que els municipis més menuts això pot representar greus problemes. I no em refereixo únicament a aquesta aportació del 50% en tot el que comporta associat, de complir la regla de despesa, la llei de l'estabilitat, etc., sinó que també en quant a disposar d'un aparell administratiu, tècnic, jurídic adequat o com a mínim que estigui dimensionat a la tasca que en aquest moment tenen damunt. I aquí conec de primera part el meu municipi, Alcanar, i sé que en aquests moments poden haver seriosos problemes per poder-se acollir en aquests criteris a l'ajuda. I, per tant, el que sí que volem demanar és que es pugui fer aquesta reunió, que es puguen flexibilitzar aquests criteris, perquè també seria greu que un territori com l'Ebre, com el nostre, que té un cert dèficit estructural d'infraestructures, una vegada que hi ha aquestes ajudes, no es puguen aprofitar totalment. I, a més, que es tinguem en compte que posteriorment tenim un altre episodi, que és el del temporal Glòria, i, per tant, tota aquesta feina de consensuar i de buscar aquests criteris que permeten aprofitar el 100% de les ajudes, quan se toca treballar el Glòria, ja tindrem aquesta feina feta. Moltes gràcies.